21 al marcador. I a buscar els dos contra uns contra segons. Doncs vinga, va. Juga camp i el zigzag. A veure, s'ha agafat una mica. Ha guanyat confiança. Roba el Mariño. Enllaçant, Quino s'aixeca, no llança. La continuïtat de Mariño. Li xiula en falta el bàrbar. És possessió pel Barça. 21 a 21 al marcador. Pilota pel Barça per guanyar d'un gol. Amb molts problemes. No ho ha fet gairebé mai en tota la segona meitat. Raúl Entre Ríos. Víctor Tomàs. Canvia el ritme. Enllaçant, s'aixeca. Atura Esterbi. Pilota pel bàrbar. 21 al marcador. Empat a tot. S'ha de posar per davant. Si es posa per davant, amb l'esforç que està fent el Bàrbar per aguantar l'avantatge d'un, de dos, d'un, de dos, en el moment en què es posi per davant el Barça, psicològicament es pot enfonsar el Bàrbar. Michael Jackson, el ambient sonor. Temps aturat. Oh, bé, des de música, que abans no havia vist tant. Més he patit jo amb els concursos. Sí, Víctor Tomàs, 89 quilos, Borosan 105. Mira, doncs vinga. 16 quilos de diferència. 21-21 al marcador. Atac al Bàrbar. 8 per final. Tot o res, cara o creu a l'Anxes Arena de Colònia. Borosan amb la pilota. 8 minuts pels valents. Chindrich. Borosan. Chindrich de nou. Jusse Baier. Chindrich. Borosan. Estelot al pivot. Molt lent el Bàrbar. Nariño sobre Dissabaev. Bones a